Miquel Martí Pol. L'Elionor. L'Elionor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden gravades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia «Sí, senyor, i bones tardes». La gent se l'estimava, l'Elionor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, l'Elionor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar i aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. L'Elionor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys, quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia «Sí, senyor, i bones tardes».